Soc la Roser d'Artixoc i avui parlarem del bosc. Anirem a veure el Gael, que viu a Cerdanya i ens ensenyarà com es diverteix al bosc. Anirem al bosc de Ribera i buscarem tresors. Aprendrem una cançó amb gestos i farem un mandala amb elements del bosc. Plim, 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 salta l'esquirol. Plim, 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 i de pressa puja al tronc. Plim, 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 agafeu una pinya. Plim, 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 i se la menja tot sol. Un bosc és un espai a la natura que està ple d'arbres. Els boscos són molt importants perquè ens donen aire net i als animals un lloc per viure. Hem anat a visitar un bosc que està a prop de casa i mireu què hi hem fet. Avui hem vingut al bosc de Ribera per buscar tresors. Aquest bosc es diu La Mitjana i és un bosc de ribera, perquè creix a banda i banda del riu. Camino molt atenta per veure quins tresors puc trobar. Que bonic! Quan camines pel bosc, para compte amb el que hi ha per terra. Jo he trobat unes pedres i em poso unes quantes a la meva cistella. També he trobat fulles, pals i una ploma. Uau! Tot està molt verd. Ho sentiu? Els boscos de Ribera són la casa de molts animals, sobretot de moltes aus. Nosaltres hi hem vist un milà reial, un bernat pescaire, un ànec collverd i un agró blanc. En aquesta excursió també hem après que els arbres tenen un tronc recobert d'escorça i unes branques plenes de fulles. A vegades també hi trobareu fruits al bosc, però mai agafeu fruits o bolets que no coneixeu. Us podria fer molt mal la panxa. M'agrada molt passejar pel bosc de Ribera. Sempre hi ha alguna cosa bonica per veure i alguna cosa interessant per aprendre. Avui he decidit fer-me un berenar molt especial i així aprofito i repasso les parts de l'arbre. Les arrels no les podem veure perquè estan sota terra. Algunes arrels són molt grans, d'altres són fines com cabells. Les arrels creixen com branques, però per baix un arbre no pot viure sense arrels. Les arrels agafen l'aigua de terra i la fan arribar al tronc. El tronc reparteix l'aigua per totes les branques de l'arbre. Moltes fulles creixen a les branques. Les fulles fan aliment per l'arbre quan fa sol. Aquest aliment va a totes les parts de l'arbre i fa que creixi fort i sa. I així és com totes les parts de l'arbre són molt diferents, però igual d'importants. Aquest arbre està boníssim! Sabíeu que els arbres són necessaris per a que puguem viure les persones? Fan que l'equilibri de la natura es mantingui
tant per als animals com per a nosaltres. Jo quan vaig al bosc intento no embrutar i no molestar gaire els animals. Però alguna vegada potser hauré anat al bosc i hauré vist gent treballant, tallant arbres, movent troncs, i és que a vegades els boscos necessiten que treguem alguns arbres per a que els altres tinguin espai per créixer i fer-se grans. I amb aquesta fusta podem fer moltes coses: taules, cadires, bigues, cases, joguines. Tinc un amic a qui li agraden molt els boscos i va molt sovint amb la seva família a jugar. Avui s'hi ha trobat uns troncs molt grossos que han estat aprofitats del bosc. Mireu què hi fa. Hola, me llamo Gael y tengo 7 años. Hoy os voy a enseñar lo que puedo hacer en el bosque o en los troncos. Al Gael li agrada molt fer circuits al bosc. Puja i baixa pels troncs com si fes escalada. I és que al Gael li agrada molt fer escalada. El seu pare i la seva mare el vigilen de ben a prop i ell va molt de compte de no fer-se mal. Visca, ho ha aconseguit! Quan va al bosc també li agrada jugar al riu i divertir-se amb la seva família. Gael, que marxem! Bueno, espero que hayáis disfrutado mucho y recordad que hay que respetar mucho el bosque, ¿eh? I tant que ho recordarem! Adiós, besos. Adeu, Gael! Dins la fosca totuna, sobre el tronc d'un vell pi, s'enfilava la lluna com el punt d'una i. Olarà linia, olarà lino, olarà liria, olarà lino. Amb els tresors que he trobat al bosc, he decidit fer un mandala. Els mandales són símbols que representen el món sencer. L'arrel de l'arbre no sap que jo li estimo les branques, perquè fan ombra a l'estiu i a l'hivern al foc escalfen, perquè puc collir-hi flors i quan té fruita menjar-ne, i no li prenc res de franc, que quan està assedegada i els núvols passen de llarg, sóc l'amic que li dóna aigua. Els boscos són molt bonics i poden canviar amb les estacions. En aquest bosc, les fulles dels arbres han canviat de color a la tardor. En aquest altre, els arbres han quedat coberts per la neu a l'hivern. A la primavera, els boscos cobren vida de nou. I a l'estiu ens donen un refugi del sol i la calor. A mi m'ha encantat aprendre amb vosaltres sobre el bosc i espero que també us hagi agradat. Ens veiem superaviat aquí al programa d'Artitxoc. Adeu a tothom! Mua!